noches y bienvenidos al último Vox Populi de esta temporada, una sesión plenaria que tuvo lugar bajo la mirada de un nuevo espectador, el rey Felipe VI, que a partir de ahora presidirá el Salón de Plenos, aunque no será este que ve en el cuadro definitivo, ya que el Gobierno, como saben... Ha convocado un concurso para elegir el retrato que permanezca en el Ayuntamiento de Gandía. Pues bien, vamos al Pleno. El primero de los puntos del orden del día que se debatió en esta sesión fue la instalación del campo de golf que el Gobierno local prevé dentro del Plan Especial del Marchal. Un proyecto con una compleja tramitación administrativa que, según el concejal de urbanismo Tony Abad, servirá para reactivar económicamente la ciudad. Considerem que el camp de golf a la platja de Gandia constitueix una actuació bàsica i fonamental per a la reactivació econòmica i turística de la nostra ciutat i, com no, de la nostra platja. I una actuació que no fou apoyada per els grups de l'oposició. Escuchamos a Lorena Milbaques, portavoz de Compromís per Gandia. Aquest grup de compromís s'oposa rotundament, i així ho fa des dels inicis del seu plantejament, del plantejament del Partit Popular, d'instal·lar un camp de golf a una zona tan sensible com la zona de la Marjal, una zona, un espai natural amb una protecció mediambiental més que evident, que afecta, ja li ho hem dit, en reiterades ocasions, una zona humida i una zona líc i una zona cepa, i per tant farem tot allò que calga per continuar oposant-nos a aquesta infraestructura i per aconseguir definitivament que no es faci a aquest entorn. El nostre posicionament està molt clar sí que estem d'acord en fer un pla de la Marchal, creiem que és necessari, sí el BIC de l'Alcria del Duc, però no lligat a un pitxampat. Sempre ho hem dit, que estaríem al seu costat si simplement deslligaren el pitxampat del BIC i del eh, pla de la Marchal. Quan no ho volen fer així, doncs el nostre vot seguirà continuant, siguent negatiu. Abad lamentó que los grupos de la oposición se preocupen ahora por el medio ambiente y por zonas como la playa de La Huir y el Marchal, cuando son, según el Popular, PSOE y Compromís, los únicos culpables de que hayan proliferado viviendas en algunos de estos parajes. Además, el responsable de urbanismo insistió en que el futuro campo de golf no produce ningún tipo de afección en el Marchal. Y lo que es curioso es que vosotes, ahora... Hará... s'oposen a tot que, a tot el que vol fer eh, eh, el Partit Popular o el govern d'aquesta ciutat. Perquè vostès sembla ser que no recorden tant que es preocupen vostès per el mig ambient, tant que es preocupen vostè per la platja de la Huir, tant que es preocupen ara vostès per la Marjal, són vostès els únics culpables que en els últims 20 anys hagin proliferat vivendes il·legals a la zona de la Marjal lo que eren eh, d'agricultura, avui en dia són autèntics xalets i alguna responsabilitat tindran vostès. Però vostès sembla que vostès parlen o diuen conforme bufa el vent o conforme els interessa o segons en la bancada que estiguen. Perquè vostès, quan estan al govern, no fan lo que predic, no fan el que prediquen en l'oposició. Vostè no parla tampoc de la memòria ambiental. Crec que queda ben clar i ben reflectit que el camp de gol no produeix cap tipus d'afecció sobre la marjal de la safor que és l'IC i CEPA. També m'agradaria deixar ben clar que eh, el que està fent aquest govern crec que no és ningú secret per a ningú. Ho vam, anunciar, ho vam anunciar en campanya electoral. També portàvem en el nostre programa aquest pitjampat a la Marjal i vull recordar-los que crec, eh, crec i ho tenim tots clar, que va ser el programa més votat en aquesta ciutat. Una altra cosa és que vostè no ho compartixen, però també quan parlen o quan facin aquest tipus de manifestacions, recorden també el que han fet vostès en aquesta zona, perquè vostès volen protegir ara tot allò que no han protegit en els últims 30 anys. La proposta salió adelante con los votos a favor del Partido Popular y los votos en contra de Compromís y el PSOE. Y vamos a otro asunto que encendió el ambiente político en esta sesión plenaria. los nacionalistas presentaron una moción a la que se adhirió el psoe para que el ayuntamiento inste al gobierno a adoptar las medidas legales necesarias para ordenar el cierre de todos los centros de internamiento para los extranjeros existentes actualmente los conocidos como cies. el denominado cies centros de internamiento para personas extranjeras son en teoría y que en teoría perquè en la pràctica és molt més diferent, centres no penitenciaris on s'interna a l'espera de ser expulsades les persones estrangeres que han sigut detingudes per trobar-se en una situació administrativa irregular i no per haver comès cap falta. Actualment, a tot Europa, hi ha 280 CIEs, dels quals 7 es troben a l'estat espanyol i sembla ser que en construcció algun més. Estos centres, al igual que l'actual Llei d'Estrangeria, la directiva que ja s'anomena de la vergonya, les tanques a les fronteres, les detencions indiscriminades o l'impediment a que els estrangers s'empadronen, com en el cas de la nostra ciutat, són exemples flagrants del racisme existent avui en dia a la nostra societat. Un racisme que està duent a costats violacions dels drets humans de les persones que estan sotmesos a aquest tipus d'actuacions i que des de compromís exigim que s'ha d'acabar d'una vegada per totes. Presentem aquesta proposta d'acord amb dos objectius claríssims. Per un costat, instar el govern central a l'inici immediat del tancament progressiu d'estos centres i a aprovar verdaderes mesures positives d'integració de les persones nouvingudes. I per l'altre, a aquesta institució municipal, a donar exemple de la veritadera voluntat d'integració de la qual alguns parlen però no exerceixen i de respecte a les llibertats, acabant d'una vegada per totes amb les dificultats d'empadronament que es posa als nouvinguts. Perquè per a compromís, Gandia és tot aquell que viu i treballa a la nostra ciutat o que vol viure i treballar a la nostra ciutat, no aquells que únicament vostès decidisquen que tenen el pedigrí per a ser-ho. Unes condicions, les d'aquests centres, que per al portavoz socialista Vicent Mascarell són inhumanes. En un CIE, un estranger és internat perquè no té papers. Una falta que atenent al, al nostre sistema legal equivaldria a una multa de tràfic. No és sospitós ni d'haver robat ni d'haver matat, ni d'haver agredit, ni d'haver violat o haver comès cap altre derrite. Simplement l'única falta que ha comès és no tindre els papers en regla. Això que en qualsevol país civilitzat hauria de solventar-se en una simple multa administrativa a determinats països d'Europa es sanciona amb en els CIES i amb la denegació de drets bàsics. No és fàcil conèixer quantes persones hi han internades al CIES de l'estat espanyol i tampoc és fàcil saber quantes d'elles queden finalment expulsades. El Ministeri d'Interior no publica cap d'aquestes xifres, però pensem que aproximadament 1.000 estrangers són internats cada mes als distints dies de l'estat espanyol. L'internament es fa sense tindre la mínima garantia. inclús els traslats que posteriorment se fan als països d'origen sense tindre cap garantia al voltant de, de com queda la seva situació física ni que els drets fonamentals siguen ser respetats. Per al Grupo Municipal Popular, sin embargo, los CIES no són centres penitenciarios, sinó establecimientos que cumplen con una funció cautelar i preventiva establecida en una orden de la Unió Europea. Deia la portaveu del grup Bloc Compromís que les persones internades al CIE ho estan per no tindre papers, per a veure com és una falta administrativa al cap i a la fi. Eixa és, efectivament, una de les possibles raons, però vostè, senyora Milbaques, com fa sempre o via al 3.3. En primer lloc, la sanció per haver comès un delicte dolós en Espanya o fora d'Espanya, amb pena superior a un any de privació de llibertat. En segon lloc, haver atemptat contra la seguretat nacional. O en tercer lloc, haver promogut la immigració clandestina. Miren, junts d'aquesta visió apocalíptica que presenten avui els grups de l'oposició, els CIE no són centres penitenciaris, sinó establiments que complixen amb una funció cautelar i preventiva, funció cautelar i preventiva establerta en una ordre de la Unió Europea que ens obliga a complir. En els CIE ingressen tots aquells estrangers que ordena no una persona qualsevol, sinó un jutge o un tribunal mentre es realitzen els tràmits pertinents per tal de dur poder dur a terme l'ordre d'expulsió del territori espanyol. Nosaltres anem a votar en contra. I anem a votar en contra, a més, perquè la senyora Milvaques i el seu partit viu en un món de fantasia continu. Vostè no sap ni ha sabut mai ni sabrà mai gestionar la realitat. Una realitat que és complexa i una realitat que no només passa a Espanya, sinó que passa també a la Unió Europea que els obliguen amb les seus ordres. I no parli vostè del pedigrí, que poden tindre o no les persones, perquè precisament la ideologia que vostè representa, el nacionalisme excloent, ranci, passar de moda. I aquest nacionalisme és el que marca qui són ciutadans bons i qui són ciutadans ruïns. I aquest nacionalisme és que vostè i el seu grup prediquen. Això sí que és una verdadera lacra que en el segle XXI continuen havent persones que defensen el nacionalisme. I senyor Mascarell, vostè ara critica els CIES, es posa el primer a la pancarta, com sempre, la seva hipocresia i el seu cinisme no té límit, no hi ha parangó en este plenari. Ningú regidor de l'Ajuntament de Gandia serà mai tan cínic i tan hipòcrita com és vostè en les seues afirmacions afirmacions. És que no hi havia CIES quan governava el Partit Socialista, és que el president Zapatero no impulsava els CIES, és que el president Zapatero en la seva llei d'estrangeria no marcava que necessitaven dels CIES i d'un reglament que va fer el Partit Popular. Per què vostè tot això no ho diu? Per què vostè no té un mínim de sentit de coherència, de sentit de lleialtat institucional i defensa el que ha defensat el seu partit a nivell nacional? Per què d'una vegada per totes no deixa la crítica fàcil i es deixa la pancarta en casa i parla com un verdader representant públic? I per cert, La detención y la retención se aplica en este país que es un país democrático indistintamente a las personas españolas y a las personas extranjeras. Un punto este que encendió el ambiente político, como les decía, vean. Pero a usted le da igual. ¿Sabe por qué? Porque son extranjeros, porque son ecuatorianos, porque son africanos, porque no os votan a ustedes, porque son pobres. En el fondo, a usted lo que le molesta es que siguen pobres. A veure, a veure, a veure, és veritat, objectivament. A veure, a veure. Senyor, mira, senyor Torra, vostè no m'ha de dir a mi què és el que he de dir ja i què és el que no he de dir. A vostès es molesten els pobres. Es molesten educació. els negres. Vale. Es molesten els de Amb color. No me es molesten que els musulmans. Però jo també, jo, jo també els molesto. Si sí. vostè pogués, ens eliminaríem tots. Efectivament, que ja ho ha intentat. I ho està intentant. Jo no estic ja, ja insultat a ja ningú, eh? Yo no estoy insultando a los negros, no me mo molesten. La, re, primera, a nosotros no os digan negros, pero, dirían personas de color. Personas de, de color usted, no son negros. ¿Qué coyos de color? Usted. Son negros, son rojos. Venga. Son negros. Venga. El, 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 el único venga. Que, te, que te la cara de color... Si no dona, si no dona la nota, entonces es pleno, no está contento. Le demano un poco de respeto. Abre, abre, yo no estoy... Así no hay Yo ningún, no estoy faltando... Ni que siga... Abre, ni ni, abre, ni abre, racista, ni racista Que vaya a en cuidado. Y ya está bien. Yo más que esté que estén cansados de usted ya, ¿eh? Pues bien, pasamos a otra moción presentada en este caso por los populares para apoyar las medidas de reforma de la ley electoral valenciana, planteadas desde la Generalitat, para responder a la demanda de la ciudadanía de nuevos modelos de participación política y mayor ejemplaridad y austeridad por parte de los políticos. En suma, según Soler, para reconciliar a los ciudadanos con la política. Entre estas medidas encontramos la reducción del número de diputados de 99 a 79, una muestra a los ciudadanos, en palabras del Popular, de que los políticos también son capaces de apretarse el cinturón. Y una iniciativa con la que se ahorraría un millón y medio de euros y más medidas. Además. Además de todas las medidas de este paquete, estaríamos hablando de la posibilidad de la supresión de la figura del aforamiento para los diputados autonómicos. No tienen por qué tener un privilegio que los ciudadanos de a pie no tienen. Por tanto, existiría esa posibilidad de eliminar el aforamiento de los diputados autonómicos y quitaríamos esa figura como un privilegio a los diputados. Abrir las cortes a los ciudadanos ampliando el periodo de actividad. haciendo un calendario de trabajo más amplio durante todo el año y cambiar el proyecto de ley de iniciativa legislativa popular de 50.000 firmas que existe en la actualidad a 25.000 para que ese filtro sea menor. Debemos cambiar las cosas y debemos cambiarlas ya. Y para eso hay que reaccionar en la dirección que nos marcan los ciudadanos. Mayor representatividad, mayor confianza, mayor austeridad, mayor ejemplaridad. Como decía al principio de mi intervención, no podemos considerar la política y los políticos como un problema, porque somos y tenemos que ser precisa, preciso parte de la solución. Por eso nuestra tarea, entendemos y así lo entiende mi grupo municipal, es... Buscar la reconciliación entre los ciudadanos y los políticos. Con estas medidas que el presidente Fabra está impulsando para poder eh, cambiar la ley electoral valenciana, entendemos que se consiguen. Una moción cuya adhesión pidió el Popular a los demás grupos municipales. Sin embargo, no fue así. La respuesta de Facun Puch, que esperara sentado. Nosaltres no entrarem en el seu joc, senyor Soler. Nosaltres proposem que hi hagi la desaparició de les barreres electorals, tan democràtics que són vostès, perquè continuen mantenint una barrera del 5%, que a voltes suposa vora 100.000 vots que estiguin a la basura perquè no arriben a aquests límits electorals. Nosaltres proposem llistes obertes, que siguin triades aquelles persones que realment gaudisquen del fervor o del suport eh, popular. Nosaltres, torno a insistir, proposem la reducció dràstica de la quantitat d'assessors que té el president Fabra. Vostè faça les propostes que vulgui, però comença per fer la feina primer. En lloc de ser la quarta volta que vostès, el Partit Popular, retiren la proposta de desenvolupament estatutari en el Parlament espanyol, una proposta que garantiria o almenys propiciaria un major i millor finançament pel territori valencià i que resoldria part dels problemes que tinguem, no ens vinga a nosaltres en propostes que l'únic que busquen, l'únic que pretenen és que vostès continuen apoltronats en la seva cadira i permetre que les minories, aquestes persones que són uns despetorrats, no puguen entrar en les institucions. I una proposta trampa per als socialistes que decidien no apoyar les mesures. No anem Vaig acabar, a recolzar, acabem seguida, no anem a recolzar una proposta trampa. No anem a aprovar ninguna comissió en les Corts ni fora de les Corts que signifique poda democràtica. I sobretot, no encetarem un diàleg en aquells que ens van enganyar fa tres anys i mig, a nosaltres i a tots els valencians, fins que no aproven la reforma aprovada per unanimitat en el Congrés dels Diputats, que ens donaria més recursos i més possibilitat al conjunt dels valencians. Els grups de l'oposició, amb tota la bona voluntat, el 9 de març del 2011, plena precampanya electoral, ens vam fer tots un retrato. I vam agarrar i vam dir, apoiem el Partit Popular en una reforma de l'Estatut per unanimitat, per a que es tramite davant de l'Estat que la comunitat valenciana tinga garantitzat un mínim d'inversions. Des d'entonces, permanentment, cada volta que per temps ha tocat discutir això en el Congrés dels Diputats, el Partit Popular, amb el consentiment del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i del president de la Generalitat, han retirat de l'ordre del dia el poder aprovar aquesta reforma estatutària pactada unànimment per tots. Por su parte, el portavoz popular Víctor Soler lamentó el rechazo de los de l'oposició oposición a unes medidas que, dijo, pretenden acercar la política a los ciudadanos. El bloque aún ha hablado un poco de ello, pero usted, señor Orengo, me está hablando como si esto fuera el, eh, las Cortes Autonómicas. Mire, nosotros no estamos en contra de la reforma del Estatuto. ¿Quién ha dicho que estemos en contra? Hablo del Grupo Municipal Popular, pero es que no estamos hablando de eso. Haga favor para los próximos plenos, léase las mociones y así podremos tener un debate más coherente. Porque usted me ha hablado de todo menos de las propuestas que ha presentado el Partido Popular. La reforma del Estatuto, adelante, estamos de acuerdo. Financiación, muchísima más. A Rajoy y a quien haga falta. Pero que no estamos hablando de eso. Que la moción que hemos presentado no iba por ese camino. Que usted no ha dicho qué opina de los aforamientos de los diputados autonómicos. Que usted no ha dicho si está a favor de que se reduzcan los sueldos de los diputados autonómicos. Que usted ha dicho eh, algo al respecto. Si está a favor de, o no de que se reduzcan los diputados autonómicos. Como va a votar en contra, deduzco que ustedes están en contra de todo eso, que quieren continuar perpetuándose como eh, políticos más propios del siglo XX-XIX que no políticos del siglo XXI. Nosotros estamos concienciados y mi grupo municipal está concienciado con este tipo de medidas. Y vamos a votarlas a favor y las vamos a llevar adelante y las vamos a apoyar, vengan de donde vengan. Por tanto, no solo con las que hoy está impulsando el presidente Fabra, sino también con ese diálogo que se ha abierto ahora para poder reformar la ley electoral en los municipios y acabar de una vez por todas con los pactos de escondidas y con los pactos a espaldas del pueblo. Por todo ello, por todo ello, vamos a apoyar esa propuesta y lamentamos que tanto el Bloque Compromis como el Partido Socialista estén en contra de la reducción de diputados autonómicos, estén en contra de la elección directa de los eh, diputados autonómicos, no estén a favor de la eliminación del aforamiento y no estén a favor de aplicar esas medidas que son necesarias, que son no necesarias de ahora, sino que tenían que haberse aplicado mucho antes y que eh, nosotros estamos impulsando con la moción que presenta el Grupo Municipal Popular. Hasta aquí el Vox Populi del mes de julio y el que pone fin a esta temporada. Gracias por su compañía y les espero en una nueva edición. Buenas noches.